Sisplau. Afortunadament, aquesta situació no és real i des d'aquesta sala han controlat tot el que ha passat. Tots ells són docents que amb una tauleta a les mans han pogut alterar el ritme cardíac del pacient i provocar-li un infart de cor. A l'altre costat hi ha els estudiants, una metge a punt de llicenciar-se, una futura infermera i una auxiliar. I així ha començat tot. Hola, Maria. Hola. Què li passa? Doncs que m'ha començat un dolor aquí al pit. Què li havia passat? Algun altre cop? No. Això. Una professora parla simulant la veu del pacient. Una altra ordena les reaccions del malalt i totes les ordres estan connectades a aquest monitor on es veuen reflectides les constants vitals. Es tracta d'una nova metodologia educativa en què els professors plantegen un cas clínic que els alumnes han de resoldre. Us deveu haver fixat que el pacient que tenen estirat a la llitera no és de carn i ossos, però poc li falta. És un simulador que reacciona pràcticament igual que un ésser humà. A la cama té incorporat un dispositiu que està connectat al sistema de control i que converteix aquest maniquí en un ninot monitorat que reacciona amb respostes fisiològiques. Amb aquesta metodologia és la forma de poder apropar els nostres alumnes al màxim al seu futur entorn laboral sense posar en risc la vida del pacient. És a dir, que fem simulacions, poden actuar sense por perquè al final és un maniquí o a vegades és un actor i després quan aquest alumne ja es converteix en professional i va a l'hospital o en el cas dels metges fan la seva residència a l'hospital, realment ja tenen uns coneixements adquirits que a la nostra època això no era possible. El simulador, per exemple, és capaç de respirar, de tenir més o menys temperatura o que els estudiants li puguin subministrar el medicament per via intravenosa. Per tant, pot escenificar la majoria dels símptomes de qualsevol patologia. Entres molt amb la situació real, no? Li està passant el que sigui en el cas i s'ha d'actuar. I llavors, el fet d'estar en medicina i amb auxiliars t'ajuda encara més a posar-te en situació. De fet, el que fan especials aquestes simulacions és que per primera vegada aglutinen les 3 branques mèdiques i fan que estudiants de medicina, infermeria i auxiliars aprenguin a treballar junts en una situació d'estrès. Lo más difícil es el pensar si lo estás haciendo bien o no, si realmente le pasa a un paciente real, si mi forma de proceder es la mejor, la del equipo, si el equipo lo estamos haciendo bien, si no... L'exercici, que dura entre 10 i 15 minuts, està gravat des de 2 punts de càmera diferents que permeten que es pugui retransmetre en un altre hospital i que la resta d'alumnes puguin seguir l'avaluació per després fer-ne junts una reflexió. Un exercici que ajuda molt als futurs professionals. I més amb els comentaris que et fan després, que jo, per exemple, m'he deixat de preguntar una cosa tan simple com al·lèrgies i una companya meva m'ha dit recorda't això i crec que ja no se m'oblidarà per als següents casos. Aquí tenim simuladors d'aquest tipus, però altres punts del món han apostat per simular intervencions quirúrgiques o fins i tot parts.